Per accedir a la biblioteca virtual escriurem la següent adreça: bibliotecavirtual.diva.cat. La biblioteca virtual és el portal de les biblioteques públiques de la província de Barcelona. Des d'aquest portal es pot accedir a totes les aplicacions informàtiques i a tota la informació de les biblioteques. Els continguts han estat elaborats i triats pels propis bibliotecaris i bibliotecàries. Des de la pantalla principal es pot accedir directament al catàleg i consultar els documents disponibles a les biblioteques. Als prestatges virtuals trobareu informació molt completa sobre temes diferents. Recomanacions, novetats, llocs webs recomanats, bases de dades, guies de lectura i activitats relacionades amb el tema. Tornant a la pàgina principal, podem consultar també notícies relacionades amb el món de les biblioteques, la literatura i la cultura en general. A sota hi ha l'agenda d'activitats programades a diferents biblioteques per als propers 15 dies. A la part superior, des de la pantalla Coneixements, es pot accedir a diversos materials digitals com la selecció de webs temàtica on trobarem diverses webs interessants. De nou, sota la pestanya Coneixements, es poden descarregar audiollibres i consultar números de revistes locals antigues. A la part superior, a la pestanya Biblioteques, podeu trobar tota la informació de la biblioteca que us interessi. Les biblioteques estan ordenades alfabèticament per poblacions. Un cop triada la biblioteca concreta que us interessa, trobareu tota la informació relacionada i actualitzada amb ella: localització, dades de contacte, horaris, agenda d'activitats de la pròpia biblioteca, guies de lectura, etc. A la secció de recomanacions trobareu les recomanacions realitzades per les biblioteques i també les novetats. També hi ha la pestanya El meu espai, des d'on podeu consultar els documents prestats, fer comentaris dels documents, renovar els documents que teniu en préstec, fer reserves, etc. Per acabar, és molt interessant el servei Pregunta a la biblioteca, on a través d'un formulari podeu fer arribar les vostres demandes d'informació a les biblioteques. El servei funciona els 365 dies de l'any durant les 24 hores del dia. Per ara això és tot. Trobareu més tutorials com aquest al canal YouTube de la biblioteca.